Els gironins, que ahir van anunciar que els patrocinarà FIAC, encara li falta alguna peça per encaixar, perquè el Pato Garino encara no ha jugat. I el croat Prakacin acaba d'arribar de l'Europeu, on ha jugat amb Croàcia. Tot i així, falta un fitxatge interior. En el partit disputat fa 10 dies a Olot, el bàsquet Girona, Maito a la banqueta i Marc Gasol d'estrella va superar ja la penya. Pep Busquets, que va estar cedit un any a Fontejau, està feliç de veure els gironins a l'elit. No, la veritat és que és un projecte top. El Girona ja fa anys que, des que s'ha ficat el president darrere, ja fa anys que té molt bona pinta. A més, ja, bueno, havent pujat a CB, han agafat una base molt sòlida i jo molt content per ells. La veritat és que allà va ser un any excel·lent per mi, em van tractar superbé, així que per ells només tinc paraules d'agraïment i que els hi vagi tot superbé. Busquets, que està tenint força protagonisme a la pretemporada, diu que la plantilla ja vol partits on hi hagi coses en joc. Sí, la pretemporada està molt bé, però hi ha un moment que dius, hòstia, ja tenim ganes de començar a tenir partits aquí que de veritat comptin i que ja els entrenos i tot ja sigui per preparar un partit que ja sumi a la classificació. Així que sí, estem molt motivats, tots amb moltes ganes i intentar fer-ho igual el millor que l'any passat. El partit es podrà seguir en directe de forma gratuïta per Televisió de Badalona i també pel Xala, a partir de les 8 i 10 del vespre. El maig tindrà de comentarista l'exjugador de la penya i exentrenador de bàsquet Girona, Carles Marco.